Destrossant el català. Gramàtica parda. Manuel. Exemple, el meu tiet és el tiet Manuel. Gramàtica parda. Per saber com va la nevera has d'agafar el manual d'instruccions. Verda. Exemple, aquella senyal és vermella. Que no, que és verda. Gramàtica parda. No m'emprenyis. Vés-te'n a la verda. Nensen. Exemple, de nensen tenim 3 a casa, 2 nens i una nena. Gramàtica parda. Saps què? Com que m'estic avorrint, nensen. Pendent. Exemple, no m'atabalis, que estic pendent d'això ara. Gramàtica parda. El meu fill s'ha posat un pendent a l'orella. Si fos fàcil, no ens hi guanyaríem la vida. Paraula de Puyal.